Aquesta segur que la coneixeu, perquè no l'han deixat de fer durant molts anys. Ara bé, aquesta cançó sí que l'he adaptat jo mateixa perquè quan la posaven estava en japonès. Per tant, no sabreu la lletra, però jo crec que la cançó sí. Així que... Yeah, yeah, yeah. Si pogués canviar els meus sentiments, creus que jo podria arribar fins a tu? Des d'aquell temps tot ha canviat molt, ho recordes? Tot i que sempre al teu costat he rigut. Hi ha una cosa que no sé si et puc dir, ho he amagat des de sempre, però ara ja no puc més. És el meu secret, ara mateix no t'ho negaré. Potser en un futur aconseguiré el valor i obrir el meu cor. És la veritat que tenim tots dos per endavant, però no t'ho diré, ara no puc fer només, espero un bon moment. El moment que esperem tots, oi? Perquè al final estem allà i no hi ha manera. Moltes gràcies.